¿Algún representante del club de danzas de Cirilo? ¿Ya por aquí? Todos los chicos. Todos los chicos. Un aplaudiment per a elles. Ara farem l'entrega d'un detall al grup folclòric Les Camarades. El grupo infantil de danzas de Cher. I com no, el grup de música i danses, La Sotà. De passar el micròfon a Remedios Urriel. Jo no tinc què dir, però només voldria fer un agraïment a les nostres dames, la de l'any passat i la d'enguany, que la proclamarem el diumenge que ve a les Falles de Sant Gregori, a Alba i a Balma. I també un pa a la nostra presentació. Gràcies, Carmen. Agradir a tots els pobles que han col·laborat amb guanyant l'estat a trobar i donar les gràcies molt de gust a tots els pares i als xiquets de La Sotà, perquè el sacrifici que ells fan i nosaltres també podem tirar endavant les nostres tradicions. Moltes gràcies a tots. Bé, i no pot haver millor final que ballar tots junts tots els grups que avui han participat, la Jota d'Alfar. Així que convidem a tots els balladors, mares, pares i públic en general que s'animen a ballar amb nosaltres. Vinga!